Veus? Mira, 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 hi ha gent que viu aquí dins. Hi ha gent que viu dins el circuit d'Imola. Que es deu entrar per aquí, saps? L'únic que hem d'anar a donar la volta. Bueno, aprofitarem. Bueno, amigues i amics, estic just a l'entrada de boxes del circuit d'Imola, un circuit mític i una mica més, i ens descuidem i entres a pista, o sigui, és realment... Estàs al mig del carrer i de cop estàs dins dels vials del circuit. És que, mireu, vull dir, ara Alba et quedarà aquí al costat. Veuràs, ja, mira. Veus? Vull dir, és que estem just a l'entrada meta, això és l'entrada meta, ara vaig en contra direcció, diguem-ne, el circuit. Perquè la tribuna aquesta que hi ha aquí, on abans hi havia la xicane, el paddock que es va inundar, de la F2, i per això aquest any no va haver-hi gran premi, i ara intentarem trobar algun lloc. Però veus, això és l'entrada meta, la curva d'entrada meta, les famoses cases del final d'entrada meta. Anem a parar. A més, hem tingut la sort que avui hi ha alguns tests de GTs que no acabo d'entendre. Com veieu, mira, darrere meu. He tingut la sort que avui hem vingut aquí a Imola, una ciutat d'unes 60.000 persones, tampoc és gaire gran, però que està enganxada al circuit. I, bueno, el circuit està enganxat a la ciutat, és tota una zona esportiva, de fet. Darrere meu, el Ferrari. Anem a descobrir altres racons d'aquest circuit d'Imola. I la veritat és que hem vingut aquí, està aproximadament a una hora de Bolonya, i tenia moltes ganes de venir a aquest circuit precisament per veure un circuit històric, un circuit on molts sabreu que és on va morir Ayrton Senna, famós per aquesta desgràcia. Anem a descobrir una mica aquest circuit d'Imola. M'acompanyes? Sabeu que a Imola hi ha unes cases on es veu el circuit. Des de les cases, doncs, són aquestes d'aquí. Aquestes d'aquí. I no és que siguin tampoc gaire glamuroses, però tenen el luxe de poder veure Ribazza des de, que són els dos últims revolts, des de casa seva. I doncs tota aquesta gent veu els cotxes des de casa seva. Jo imagino que seran fans de l'automobilisme, perquè si no, no acabo d'entendre. Vull dir, perquè just aquí tenim el circuit i mira, aviam, de fet anem a donar una volta, aviam què ens trobem. I aquestes cases també. Si a Monza ja em donava la sensació que el circuit estava com molt integrat al parc i al poble i tot plegat, aquí a Imola és encara més heavy. Estem passant ara mateix per sobre el circuit. I estem per aquí davant, bueno, aquí diu que hi ha una tribuna per aquí, hi ha un restaurant, mira, però si hi ha el circuit aquí, vull dir, és que mira, vull dir, si estem pels vials del circuit, això és la baixada cap als últims revolts, que la baixada cap a Ribazza. O sigui, hi ha una pizzeria aquí, jo, de veritat, no acabo d'entendre res, no hem trobat cap prohibit, és meravellós, és meravellós, és meravellós. Suposo que els dies de Fórmula 1 no es deu poder passar per aquí, òbviament, però vull dir que ja estem a l'inside del circuit, a la part interior. Mira, és que hi ha gent que viu aquí. O sigui, hi ha gent que viu dins el circuit d'Imola. No, és que se m'ha desbloquejat un somni ara mateix, la veritat. I a més aquí hi ha gent fent voltes també pel costat. Veus? Mira, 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 hi ha gent que viu aquí dins. Hi ha gent que viu dins el circuit d'Imola. La veritat, anem a veure aquesta xicane, va. Perquè aquí hi ha la xicane, no sé com es diu, variante alta, crec, o alguna cosa així. Efectivament, es diu variante alta. Aquesta xicane és la xicane lenta del circuit d'Imola. I veieu que estem aquí al costat, hi ha un parc per aquí i tot, és meravellós, meravellós. Tenim cotxes de boxes. Anem a seguir donant la volta, va. Estem anant cap a la zona d'Acqua Minerale, una zona famosíssima del circuit d'Imola. Recordareu accidents de Lando Norris, per exemple, milers de coses han passat sempre per allà, i ara estem anant cap a aquella zona, és la part més baixa del circuit, i de fet jo crec que des d'aquí, bueno, es veu la torre i la recta de meta, i una pista d'atletisme que hi ha al mig del circuit, o sigui, meravellós. Seguim per aquí, per l'inside, estem a la part interior del circuit, vull dir que estem rodejats de circuit. Per aquí ja podríem haver sortit. Hosti, és meravellós, de veritat, que es pugui fer tot això. Aquí ens quedaria Acqua Minerale, just aquí al costat, i aviam si podem passar. Ui, està aquí tancat. Està tancat per les tribunes.
però jo crec que podrem aparcar per aquí, en algun lloc. Tot això és dins del circuit, Tot això és dins del circuit. Tot. Mira. Bar aperto, Vull dir, bars oberts i tot, aquí diu que està tancat. Bueno, suposo que podem avançar una mica i aviam si podem veure alguna zona del circuit. És que no sé pas què hi ha. El parc d'Aqua Minerale, clar. És que hi ha un parc just en aquest revolt, saps? Veiem que es veu des d'aquí, quan deixem el cotxe aquí. Casa, hi ha molta gent que viu aquí. És flipant. Mira aquí, una dona amb un gos, hòstia. Mimino. Iba a grabar. Gatito. Hola. Hola. Maco. Ali. Doncs anem a la zona de les grades d'Aqua Minerale. Un revolt molt mític d'aquí del circuit d'Imola. Un sector, diguem, perquè és de baixada, molt complicat, amb una frenada complicadíssima. I veiem que es veu des d'aquí. Suposo que a la graderia no s'hi podrà pujar, però mira, i tant, mira que es veu. Tot el sector d'Aqua Minerale, tu. I rodant al fons, Sí, Roca, què? Un altre circuit, amigues? Que guai. Com podeu veure, vull dir, estem al costat d'una casa. Aquí darrere ja veuràs, gira't, Alba. Hi ha una casa, dins del propi circuit. Doncs està ple de cases. Avui estan rodant alguns testos o alguna cosa i veiem que alguns puestos de Marshall doncs hi ha gent fent abans amb les banderes i tot plegat. És preciós la vista. Aquí els Fórmula 1 és un sector molt complicat. Aquí els Fórmula 1 arriben a fons, frenen en apoyo, que se'n diu, plegat. I el que ara m'estic fixant, hi ha una cosa que no m'havia fixat mai, mira què es veu allà. Un parc, o sigui, és un parc municipal, no? Allò d'allà quan hi ha el Gran Premi, no? Suposo que sí. Però és un parc municipal, el circuit integrat a la ciutat. O sigui, em sembla al·lucinant. Això és impensable a qualsevol altre racó de món, només és explicable amb circuits antics com aquest d'Imola i amb tanta història i que mai s'han de deixar perdre, perquè per la ciutat imagino que és un equipament més, un equipament esportiu més que té la ciutat i on tothom en dies normals pot gaudir-hi, a excepció, òbviament, de la Fórmula 1. I trobo meravellós. I des del parc públic, aquí a Imola, doncs veus tot Aqua Minerale, tu. Doncs això són les vistes des del parc públic d'Imola. Aqua Minerale. Alba, què en penses? Molt xulo. Roca, què en penses? Pues això és el que diu la Roca. Estem a dins del circuit encara. Està ple de racons, és a dir, estem al mig d'un parc municipal i com veieu, pues, així és. Darrere meu, la curva de... Hòstia, Roca, que et xafo. Darrere meu, la curva de Tamburello. A davant queda Aqua Minerale. I a l'esquerra, un camp d'atletisme i de futbol d'Imola. O sigui, això és la ciutat esportiva dins del propi circuit, perquè aquí també hi ha tenis. Som a la part interior de Tamburello i, com veieu, darrere meu rodant cotxes, però és que davant hi ha el club de tenis d'Imola, a la part interior del circuit. Aquí hi ha, doncs, facilitats i tot perquè la gent pugui jugar a tenis, per allà hi ha una pista d'atletisme i a davant, Tamburello. I darrere meu, Tamburello, a molts us sonarà aquest revolt
Avui en dia una xicana, anteriorment no hi havia una xicana, molts us sonarà més aquell mur, i ara és que anem cap allà, perquè aquí, en aquest revolt, va ser on va perdre la vida Ayrton Senna. Anem a veure el monument. Darrere nostre queda el monument d'Ayrton Senna. La veritat és que és un espai molt solemne, no he volgut gravar des d'allà, hi havia gent que ha portat flors, infants, gent gran, infants que probablement no l'han vist córrer, jo tampoc l'he vist, no vaig poder veure-lo córrer mai, però la veritat és que és un espai com molt emotiu, ja no només per, no sé, almenys et recorda la fragilitat de tot aquest esport que tant ens agrada. La veritat és que és molt emotiu, és un lloc molt emotiu i molt recomanable d'anar-hi almenys una vegada a la vida, aquí a Imola, a Tamburello, on Ayrton Senna, al 94, va perdre la vida. La màgia que comparteixen els grans circuits del món i que mai el dòlar podrà imitar, que és al costat de Prats. Un circuitaco. Això no hi ha petrodòlars que ho igualin, nen. Clar que sí. Alguns de vosaltres ho sabreu, però altres no, i és que la xicane que tinc just aquí darrere meu està dedicada a Gilles Villeneuve. A Gilles Villeneuve, que és també com es diu el circuit de Canadà. El canadenc, doncs, que té un revolt aquí, amb un memorial menys visitat que el d'Ayrton Senna, tot i que veig allà que també té algun... Bueno, algú li ha deixat algun record, i a davant, aquí d'aquest memorial, doncs, la frase mítica de Salut Gilles, que és també el que hi ha a la recta de meta del circuit de Gilles Villeneuve de Montreal. Aquí a la segona xicane d'Imola. Estem ara mateix aquí, a la xicane Villeneuve, i just al revolt aquell d'allà dalt, la paella, l'única paella que té aquest circuit d'Imola, és on va perdre la vida Roland Ratzenberger el dia abans de que morís Ayrton Senna, a la quali, i aquí doncs té el seu memorial. Doncs aquí a Tossa, que és una curva de 180 graus aquí al circuit d'Imola, hi ha el memorial de Roland Ratzenberger, per si igual alguns no ho sabíeu, perquè potser no és tan mediàtic com Ayrton Senna. El mateix cap de setmana en què va morir Ayrton Senna va morir el dissabte Roland Ratzenberger en la sessió de qualificació. A més, en un cap de setmana on el divendres un tal Rubens Barrichello, que molts us sonarà, va tenir un accident on es van passar la llengua i durant 6 minuts va tenir aturada cardíaca, és a dir, és probablement, 100%, el pitjor cap de setmana de la història de la Fórmula 1. Roland Ratzenberger el dissabte i Ayrton Senna el diumenge van morir aquí al circuit d'Imola, un circuit que per llàstima doncs, està molt marcat per aquestes tragèdies, però que és un circuit meravellós. Hi ha una cosa que m'està agradant moltíssim d'aquest circuit, i és que no és només un circuit, sinó que totes les instal·lacions s'utilitzen també per altres coses del municipi, en aquest cas. Per exemple, doncs, aquí tenen una sala de premsa, ara, que es diu Ayrton Senna, que s'utilitza per moltes altres coses, perquè posa allà Imola Turisme. Com veieu, també hi ha una oficina de turisme, i tot plegat, bars, restaurants... Però s'utilitza, doncs, per altres coses, i és meravellós, perquè al final un circuit ha de servir també, diguem, ha de ser l'excusa per poder fer moltes altres coses.
El circuit d'Imola té una aura especial, aquella que només tenen els circuits històrics, i una proximitat amb l'espectador perquè fa molts anys que existeix i està superintegrat a la ciutat, així que, sisplau, no el deixem perdre mai.